Senyores i senyors, benvinguts a la seu del Consell de Mallorca en aquest acte de presentació del llibre Un amic a la butxaca. En primer lloc, intervendrà la senyora Bartomeva Oliver, que és editora de Romàntic Edicions. Abans de res, moltes gràcies a tots per assistir en aquesta presentació del llibre. Se me sent bé? Vale. Bé, voldria donar les gràcies a tots per la vostra assistència i sobretot en el Consell per obrir aquest espai i apropar-ho a la gent. Jo soc l'editora de Romàntica Edicions, és una editorial mallorquina que va néixer en el 2014 i estem especialitzats en novel·la romàntica. Quan vàrem formar el nostre celler de Romàntica Edicions, vàrem voler també paral·lelament obrir un altre celler que fos Rara Avis, i dins aquest celler que volem que serveixi per la divulgació i fer projectes de caràcter solidari. I així neix el celler de Rara Avis Solidari. Aquest, per nosaltres, és el nostre primer projecte. Jo soc companya de feina de Natxisca Estrany, totes dues fem feina a Aloha, i així va ser una miqueta com va sortir la idea de fer alguna cosa conjuntament entre Arca, Rara Avis Solidari i Aloha. Els socis de la nostra editorial han tingut molt de contacte sempre amb diferents ONGs, sobretot en cooperació i el que són l'altra Senada de Palma i d'Inca. I vàrem voler fer aquest celler per poder col·laborar de qualque manera en diferents ONGs. Part dels beneficis d'aquests projectes se'n van a la ONG amb qui col·laboram i l'altra part s'invertirà per futurs projectes també solidaris amb altres ONGs. Des de l'editorial no me volia oblidar de donar les gràcies a tot l'equip d'Aloha, especialment a una persona sense la qual diguem que el llibre aquest, perdoneu que és que estic molt nerviosa perquè això impressiona com una miqueta. El resultat final del llibre s'ha fet en molt poc temps i a vegades passa que hi ha errades. En aquest cas, creiem que no n'hi ha, perquè hi ha una persona que s'ha dedicat a repassar-ho un pitj i un altre i crec que s'ha de mencionar l'esforç de tot l'equip d'Aloha, però especialment d'Analícia Català. I també agrair a en Javi Marín, que és el que ha fet les il·lustracions i sabem que han dedicat moltes hores extres a casa seva a fer que aquest projecte sigui tan guapo. Seré breu perquè m'agradaria que xerrés sobretot Natxisca i Antònia, però no volia oblidar que el dia 21 de maig en l'Ajuntament d'Inca estem preparant una diada solidària a benefici d'Arca. Volem agrair sobretot als regidors que s'han implicat molt, Alice Weber i Antoni Rodríguez i Enviar Frontera, que ens han obert les portes de l'Ajuntament i que serà una gran diada que esperen que pugueu assistir. Sobre el llibre direm que aquesta és la versió en castellà i que dia 21 en aquesta diada se presentarà la versió en català, perquè ja sabeu que l'original és en castellà i ens ha costat una miqueta més la traducció i volem que tot quedi perfecte, per tant la presentació serà el mes següent. També a final de mes podríeu trobar a totes les llibreries de les Illes Balears el llibre. Intervendrà a continuació la senyora Francisca Estrany, d'Aloha Mental Aritmètic, que és una de les coautores del llibre. Hola, buenas tardes. Gracias por vuestra asistencia. Como han dicho, mi nombre es Chisca Strain. Formo parte de la asociación ARCA. Tengo un sobrinito con parálisis cerebral y también soy de Aloha. Aloha es una entidad que ayuda a los niños a superarse a sí mismos y a desarrollar sus capacidades intelectuales.
Esto lo hacemos básicamente con el cálculo con el ábaco, con la aritmética mental y con los juegos didácticos. Arca nos pidió ayuda para la elaboración del libro. Arca nos pidió ayuda para elaborar un libro solidario y así obtener fondos para la asociación y poder ayudar a los niños. En otras ocasiones en Aloja pues, hemos ayudado a la causa de Totsaniván o también hemos colaborado con la Sonrisa Médica. Por supuesto, quisimos ayudarles. Este cuento se ha hecho con mucho cariño. Sabemos que va a gustar a todo el mundo, a pequeños, a mayores. En él se unen los personajes fantásticos de Aloja con el día a día de los niños y toca también aspectos tan importantes como la solidaridad, el reciclaje y la superación personal. Además, al final del libro tenemos unas actividades muy divertidas que pondrán a prueba las capacidades intelectuales de los niños. Quiero dar las gracias sobre todo también al equipo Aloja, todo el mundo ha puesto su granito de arena, muy especialmente a Alicia Catalá, que ha escrito este fantástico libro, a Javier Marín, que ha hecho a mano todas las ilustraciones, y a Katy Ruiz, que ha hecho, bueno, que es la responsable del Departamento Técnico y Calidad, que ha realizado todas las actividades didácticas. Bueno, esperamos que os guste mucho, que lo recomendéis y así entre todos poder ayudar un poquito más a la asociación y que cumpla su objetivo. Muchas gracias. I ara vos parlarà la senyora Antònia Balaguer, que és presidenta d'Arca Taps Solidaris. Hola, bona tarda a tots. Moltes gràcies per venir. Malament la meva salota editorial ha agraït al senyor Tomi que ha ensenyat que ens hagi obert les portes del Consell per presentar aquest llibre que per nosaltres és molt important. Volia aprofitar també per agrair-li tota l'ajuda que ens està donant per darrere, ens està obrint moltíssimes portes i volia aprofitar perquè tothom ho sapigués, que la veritat que, a part de presentar el llibre aquí, que és un luxe, ens està ajudant moltíssim, moltíssim en diversos aspectes per ajudar a l'associació. També volia agrair, com no, a Raravi Solidari per realitzar aquest llibre. És un llibre que s'ha fet en molt poc temps, però sabem que amb molta il·lusió, molta dedicació, amb molt d'entusiasme. Agrair a na Xisca, que és la meva cunyada, la tia d'en Jaume, tota la feina que ha fet de més per apoyar els seus companys, com ha comentat, d'en Alicia, etc. Gràcies a ella nosaltres hem tingut més facilitat per poder-lo posar en marxa. I bé, antes de parlar o de comentar-vos una mica en què consisteix Arca, ens agradaria passar-vos unes imatges que hem preparat perquè conegueu una miqueta els nins i nines que actualment formen l'associació.
ja coneixeu una miqueta, però li heu posat cara als nostres nins. A lo millor ara, però, molta gent que no ens conegui pot entendre la lluita diària que fem per ells i el que ens queda per endavant encara per fer. Però bé, Arca Tapones Solidarios se va crear en la idea de recollida de plàstic per recaptar fons, per donar més teràpies als nostres fills, per donar el màxim poc que poguéssim. I quan tens un fill amb discapacitat i veus que té moltíssimes possibilitats de fer més coses del que està fent, que el nen pot tenir un futur millor des que en aquell moment li està sofrint, te poses, xerres amb pares, investigues per internet, vas estudiant, descobreixes diferents teràpies que tu te'n dones compte que el teu fill hi poden anar bé. Tot això és bastant costós i en societats ens van ajudant una miqueta per cobrir part d'aquests gastos que teníem a part dels extras, diguéssim, que ja suposa tenir un fill amb paràlisi cerebral. Un dia, mirant per internet, vam veure SignoWalk Pro, que és l'aparell ortopèdic per al qual estem recaptant fons actualment, i quan el vam veure ens vam imaginar els nostres fills, els nostres nins de l'associació, pujats a aquesta màquina, fent exercici diari, un aparat que els donaria moltíssima força a la musculatura. Seria un exercici diari que també el que faria és enviar una informació a les neurones que dia a dia anirien adquirint nous coneixements i a la llarga tant els nostres nins com de l'associació com molts de nins de Mallorca, perquè una vegada el tinguem, perquè estic segura que el aconseguirem, estirà a disposició de qualsevol nin que el pugui emplear i li vagi bé. Si no vol, però, nosaltres estem convençuts que els nostres fills tindran una millor qualitat de vida. No vol dir que corrin, que votin, que puguin jugar a futbol, però sí que puguin ser un poc més independents. I això per als pares i per a ells és molt valiós. Si ells lluiten dia a dia en el problema que tenen, dia a dia s'esforcen per fer fisio, per anar a escola, per ells els suposa un esforç molt més gran que per un nen que no té aquest problema. Doncs què no hem de fer els pares? Lluitar encara més. Per aquest motiu vam fer la campanya Un euro un passo, a fi d'intentar recaptar fons més ràpidament. Hem fet diferents eventos a la Misericòrdia, n'hem fet 2, hem fet torneos de pàdel, hem fet diferents activitats per recaptar fons i per aconseguir la màquina antes, ja que el temps va al nostre compte. Els nens, quan més petits són i més els pots oferir, més ho aprofiten, més ho absorbeixen. Si quan antes puguem tenir aquest SignoWalk Pro, que és aquest aparell fisioterapèutic, serà molt millor per a ells. Quan vam demanar de fer llibre, per nosaltres era com un somni, perquè som una associació petita, recollim tats, quasi ningú ens coneix. Jo li vaig demanar a la meva cunyada, coneguent que a Aloha hi havia una tolita. Va ser demanar-lo i l'endemà tenim una contestació i va ser sí, por supuesto. Vam venir a xerrar amb el president del Consell i s'ha fet tot volant. Ha estat un llibre al que hi han dedicat hores, feina, però un entusiasme, una dedicació, els dibuixos fets a mà. És que no té preu. No té preu ja no només el llibre, sinó és fet per part tant d'Aloha com de Rara Avis Solidari, perquè estem segurs que amb aquest llibre en la venda estirem molt més a prop del nostre objectiu, que és aconseguir SignoWalk Pro i que els nostres fills tinguin la millor qualitat de vida possible. Moltes gràcies per venir.
També volia comentar que demà hora baixa a les 6 feim la presentació del llibre a l'Ajuntament d'Inca i dia 23 estirem a la Fira del Llibre de Palma a la plaça de la Porta Pintada. Si qualcú pot venir, vol passar per allà i ens vol visitar, per nosaltres encantats. I ja per tancar l'acte intervendrà el president del Consell de Mallorca, que és el senyor Miquel Ensenyat. Bones tardes a tots i a totes i molt benvinguts ja en aquesta casa. La veritat que quan cercàvem un lloc on presentar el llibre van dir, escolta, aquí, no? Aquesta casa, a més, que és magnífica, això és l'antic Palau de la Diputació, un edifici que és de final del segle XIX, i aquí és allà on ens barallam de tant en quant entre els polítics, és d'aquesta banda contra d'aquesta o d'aquesta contra d'aquesta. I evidentment ha estat una dèria meva el fet que l'edifici s'ha d'obrir, i s'ha d'obrir a tots els mallorquins i mallorquines, i ha de servir per moltes coses més que per estirar moltes hores cada cert temps, o per discutir aquelles coses que anem fent, o aprovar aquelles coses que anem fent. Jo ara que els vaig conèixer fa un parell d'anys, quan era Val d'Esporles, en Julià és d'Esporles, i a partir d'aquí vàrem entrar en contacte, vàrem organitzar un parell d'activitats, inclús una a la plaça, que és allà on vàrem entrar en contacte. I mira tu per on, que jo no havia fet mai comptes a la Val d'Esporles, jo vaig ser 10 anys, tampoc no havia fet comptes mai a el president del Consell, i ara me toca seure en aquesta cadira. I per tant jo crec que aquesta qüestió, la que avui parlam, la que avui tractam, són tots que ens hi hem d'aferrar. No només són els pares, no només són associacions, sinó que són tots. I tots vol dir escoles, vol dir instituts, vol dir barris, vol dir carrers, i sobretot vol dir tots i cada un de nosaltres, tots i totes. Perquè, sense cap dubte, els pares han demostrat tenir una sensibilitat extraordinària i han cridat a la solidaritat, i crec que una vegada més Mallorca ha demostrat que som gent solidària i que som gent sensibles en aquestes problemàtiques, però moltes vegades això no basta. I aquesta implicació que tots i totes han de tenir l'hem d'aconseguir, i molt especialment de les administracions públiques, que són les que tenen la responsabilitat de donar resposta a aquest tipus de problemàtiques. Per tant, jo des d'aquí vull agrair la feina que fa l'associació ARCA, especialment per dir i per marcar a l'administració pública quin ha de ser el camí i quines són les qüestions que són realment importants i transcendents a dins el fet de cada dia. Qualcú va dir que els contes serveixen perquè els infants s'adonguin, però perquè les persones adultes mos despertem. Això ho va dir en Bucay, en la periquera. Jo crec que avui ens hem d'anar amb aquesta idea, que els contes serveixen perquè els infants s'adonguin, però perquè les persones adultes mos despertem. I aquell llibre que avui presentam aquí, que se diu Un amic a dins la butxaca, serveix aquí per això, per dormir els infants, però perquè els adults mos despertem. I ara que dissabte que ve serà Sant Jordi, i ja sabeu que a Sant Jordi hi ha la tradició de regalar una rosa a l'enamorada o a l'enamorat i un llibre, evidentment, el llibre que hem de recomanar enguany per Sant Jordi que regalem, evidentment, és aquest, Un amic a dins la butxaca. Abans parlàvem que crec que està a la venda avui aquí, a Porta Pintada, el dissabte que ve, demà a Inca, i evidentment el trobareu a les llibreries. Per tant, si l'heu de recomanar, fes-ho, perquè estic segur que tothom quedarà encantat i, a més, és per una bona causa. Res més, salut, molt d'anys a tots i a totes. Abans de despedir-nos, dues coses més. De fora tindreu ocasió d'adquirir aquest llibre per un preu de 12,95, supos que és per allò del número 13. I també podeu gaudir d'un aperitiu que està col·locat a la sala d'audiències per gentilesa d'Arca Taps Solidaris. Moltes gràcies.